Llavors la regidoria de Ciutadans d'Ensenyament es posiciona a favor que hi havia adoctrinament en aquella època al Palau? Home, adoctrinament al Palau no. O sigui, nosaltres no diem... Jo he estudiat a l'Institut del Palau, he fet allà el batxillerat, i casos d'adoctrinament, en aquell centre no hi ha hagut. O sigui, perquè alguns professors, jo els conec, i he estat alumne seu, i adoctrinament com a tal no. Que va haver-hi un malentès per la situació, pel context? Sí que és cert. I a vegades hi ha un problema i què passa? En situacions com la que vam viure es va magnificar. I és cert que van ser moments difícils, però és el que dic, junt amb la direcció del centre i des d'aquí de l'Ajuntament vam treballar per solucionar aquest tema i es va treballar. O sigui, jo crec que va ser un problema puntual en un moment d'un context històric, no que hi hagués un cas d'adoctrinament total. Bé, al final sí que es van procedir les denúncies, tot i que es va mediar, van procedir les denúncies i aquestes denúncies al final han sigut totes arxivades i per tant s'han declarat innocents.